seguint un riu de pedres d'aigua dolça a la falda d'una muntanya gegant. Naix una alqueria blanca de terra dibuixada que enyora tindre mar. Cada bancal fa història d'una casa, cada casa troba coses que amagar. Al trinquet hi ha una partida, la gent del poble creix volen guanyar. Pa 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 para. Pa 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 para pa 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 para pa pa pa. ¿Cómo estarán? Ya no sé. Ojalá pudiera verlos. Aunque fuera un segundo. Buenos días. Oiga, por favor, no me pueden traer otra manta, es que he pasado mucho frío esta noche. Ja estàs en dansa? Què vols? No en lleve del cap a don Miquel. Ni a don Miquel ni a Joaquim, que els dos estaran passant les de Sant Amaro. I Ximet, encara està dormint? Com un tronc. No ha estranyat el llit, no? No és que no l'ha estranyat, és que s'ha fet amb ell. Un poc més i estira els dos del llit. Sí, queixat. Que no has parat de besar-lo en tota la nit. És que és clavadet a son pare. Sí. Te'n recordes les barraqueres que agafava Jaume fins que no el deixàvem vindre a dormir amb nosaltres? Clar que me'n recorde. Del llit de l'altre, que no sé quin dels dos era més mamonet. Au, vés i assenta't. Sí. Bon dia. Ei, mira qui s'ha alçat. Ja estàs i mil homes. Ei, Ximet. Mira, ja jo. Quina barra té, pare. Mira que ha despertat la criatura. A nit es va agitar molt tard. D'això res. Quan ha arribat a l'habitació, el xic ja estava despert. Entra, entra i veuràs on ha anat a parar el bací. Mal bací té vostè. Desfici d'agafar-lo com si no el coneguera. Au, vine amb la iaia. Au. Vine amb la iaia. Ui, que re bonico. On eres tu? Vaig a canviar-lo, eh? Ai. Iaio, iaio. Escolta, Rafael, ja se sabrà alguna cosa més de Miquel i Joaquim, no? Encara és prompte. Recorda com s'endugueren a Jaume. Passaren dies abans de saber-ne res. Ja. I què digué a nit el Falconet? De què els acusaven, Rafael? Les paraules exactes no les sé, però s'acusen d'agarrar diners de l'Ajuntament i tirar-se'ls a la butxaca. Ni una merda! A Miquel no m'ho crec ni encara que m'ho juren una dotzena de jutges agenollats. Ell és incapaç, Rafael. I tan incapaç. Sí, jo no sé, iaio, però passi el que passi, no sé com hi serà don Miquel d'estar. I l'altre? Tu creus que Joaquim pot haver fet el que diuen? Home,
Si m'ho hagueren dit fa un temps, no m'hauria estranyat, no. Però ara, si vol que li digui la veritat, no m'ho crec. No pense com tu, gendre. Però si no han sigut ells, qui ha sigut? Perquè els diners no volen a soles. Això voldria saber jo. Que en este poble mai no havien passat tantes coses lletges en tan poc de temps. ¿Has podido hablar con Perello? Sí, y me ha dado el teléfono de Alcover, el abogado de la vila. Luego he hablado con Alemán, el procurador, y ahora tengo que hablar con Grau, el alcalde de Lorcha. A ver si puede enterarse de algo. ¿Qué te han dicho? Nada, Teresa, ¿qué me van a decir? Están tan desconcertados como nosotros. Que mirarán a ver de qué se enteran y si pueden hacer algo. Anda, vete a la fábrica. No, no, deja. Lo primero es lo primero. Además, anoche le pedí a Raquel que se pasara por ahí esta mañana. ¿Y va a pasar? Me dijo que nos echaría una mano. Al menos hasta que todo esto pase. A mí me ha dicho que había hablado con su padre. Mover a cielo y tierra para ayudarlos. Esa es la mejor vía. Ese hombre tiene muchas influencias, incluso con el gobernador civil. Claro que las tiene. Y tu primo, no te olvides de él. Nos ayudará en todo lo que pueda. Es un gran abogado y no nos va a dejar en la estacada. Me dijo que esta mañana se pasaría por Valderreo. Quiera Dios que le dejen verlos. Pero bueno, ¿en esta casa no va a desayunar nadie o qué? Desayunar. Tenemos el estómago cerrado en par. Hija, te agradezco muchísimo todo lo que estás haciendo. Bueno, yo voy a seguir llamando. Gracias. En par. Debes de estar cansada. A la hora que te fuiste anoche apenas habrás dormido 2 horas. Anda, vete y descansa. No, no te preocupes. Hazle caso a Asun. ¿Qué hacemos todas aquí? ¿Suspirar a coro? Bueno, está bien. Pero antes de irme voy a dejarlo todo preparado. Martí, espera notícies teues, eh? Quan sàpigues alguna cosa ja saps, eh? Molt bé, Martinet, vinga. Adéu, adéu. Què, tampoc? Tampoc. Ningú no sap res, filla. Es veu que este cas estan portant-lo amb molt de secretisme, saps? Però per què, pare? Són don Miquel i don Joaquim i estan tractant-los com si foren criminals de guerra. És de veres, però és que els casos de corrupció política són molt greus. Com de corrupció política? Perdona. Utilitzar diners públics per a benefici personal és corrupció política. Pare. Digues. Tu creus que don Miquel i don Joaquim són corruptes? Jo a quin sant havia de pensar això? Però això és l'acusació. Comprens? No, no ho comprenc. Has parlat amb don Lluís Nosal? No hi ha manera de fer-me amb ell. Lluís és un home molt ocupat, ja ho saps. Sí, pare, i amic teu. I sempre se t'ha posat el telèfon. I es posarà, filla, es posarà. Dona'm un poquet de temps. Bé, però seguís intentant-ho, per favor. Sí. Em vaig a la fàbrica. Com que te'n vas a la fàbrica? Però si ahir li vas dir a Jaume... Però ahir no havia passat tot això, pare. Jaume ha d'estar amb Teresa i amb Asun. I algú ha de fer-se càrrec. Va, no caiguem ara. Jo també estic molt preocupada per ells. Però per això hem d'espentar tots. Mm? Filla, estic molt orgullós de tu. Amb tot el que t'ha passat i encara t'esforces per tirar endavant. Au, agafa el telèfon i desperta el papa de Roma si és necessari i no descanses fins a parlar amb don Lluís Nosal. Molt bé. Blanca? Sí, mira, que vaig a donar-te 2 números de telèfon nous. Sí, sí, és molt urgent. Bon dia, Lluís. A veure este home que estava preguntant per tu. Bon dia. Pues te dirà. Buenos días. Soy Enrique Pruñonosa, delegado de Gobernación Civil. Don Lluís Lara Falcó, ¿no? Sí, el mismo. Siéntese, por favor. Tonet, moltes gràcies per tot. Ja pots anar-te. Au, bon dia. Muy bien. Usted dirá. Bueno, como ya sabrá por la llamada telefónica que ha recibido desde Gobernación, es usted el nuevo alcalde de la Alquería Blanca. Disculpeu, això, Lluís, que se m'havia oblidat deixar el correu. Ahí tens les cartes. Bien, como le decía... Mire, don Enrique me ha dicho, ¿no? Pruñonosa. Enrique Pruñonosa. Mire, es que yo no he recibido ninguna llamada.
Eso es imposible. No, no digo que no lo hayan hecho. Mire, es que yo no he hablado con nadie de gobernación. Es que desde ayer aquí todo ha sido un caos. Ya, ya me lo imagino. Un caos y una situación realmente incómoda. Vergonzosa. Una situación que hay que enderezar de inmediato. Estoy aquí con carácter de urgencia, por expreso mandato del excelentísimo señor gobernador, don Luis Nozal. Es necesario subsanar cuanto antes el vacío de poder que desde ayer se manifiesta en el pueblo. Desde luego. En poder del gobernador obran unos informes muy favorables a usted. En unos días le esperan en Alicante para formalizar su toma de posesión. ¿En unos días? Sí. Usted descuide, que ya le avisaremos. Será nombrado alcalde ante el propio gobernador. Aquí tiene la citación. Firme ahí mismo. Haga el favor. Es un documento provisional hasta el momento de su nombramiento oficial. Y con este documento tengo en mis manos todas las atribuciones. ¿Todas? Puede usted hacer y deshacer. Y esperemos que mucho mejor que su antecesor. Enhorabuena. Muchas gracias. Vol un raig d'anís, tio Pep? No, no, gràcies, Paqui, ja ho tinc bé. Com van les coses per casa? Dora està bé? Sí, sí. Escolta, se sap alguna cosa del Falcó? Paqui, posa un cafè, fes el favor. Molt bé. Què, res de nou? Res, Rafael. Bon dia. Posa'm una cervesa, Paqui. En caguen sos, che. En caguen sos i en tot el que es meneja. Què passa? Què passa? Que acaben de fer alcalde al Falconet, això passa. A veure, a veure. Què estàs dient, Tonet? Que ha vingut un home de govern civil i li ho ha dit davant de mi. Alcalde, em caga en la mare que ho ha fet tot. Va, posa'm la cervesa, Paqui. Escolta, Tonet, això que estàs dient és molt gros. Tu estàs segur? Que em caiga redó ara mateix si no és de veres. I don Miquel, què? Això dic jo. Així l'únic alcalde és don Miquel. I aquest fill de puta està aprofitant-se de que l'han tancat. Va, baixa la veu, home. I dius que ha vingut un delegat del govern, així, al poble? Sí, un home amb corbata i una carpeta grossa. I l'ha fet alcalde i ell no ha dit que no, no? Però això serà una cosa temporal, Tonet. Lluís és el seu ajudant i si ho sabien en governació, normal que li hagin dit a ell que es faci càrrec. Normal? Collons normal. Sí que s'ha afanyat, sí. Ai, què vols, que et posen a tu? Algú haurà de fer d'alcalde mentre no està don Miquel? Sí, algú, però que siga fill del poble. Què sabrà el Falconet com es fan les coses a l'Alqueria Blanca? Sí, va, Tonet, muti no mereixi, ja veurem. Collons que no mereixi. Tu, Rafael, hauries de fer d'alcalde. Tu i no eixe. Sí, ja està bé, Tonet. El meu sogre té raó. Serà una qüestió d'uns dies fins que s'aclarisca tot. Ara, el que cal és esperar i amb tranquil·litat. Esperar a don Miquel. I ajudar a don Nebot, que també té una bona papereta. Molt bé, em callaré. Però això no m'agrada, Rafael. Gens ni miqueta, que don Miquel és l'únic falcó del que em refie. Què? I callar? Ja em calla, ja. Me'n vaig a la fàbrica i la cervesa te la veus tu. Oi? Collons. Que xiquet. Bon dia, Raquel. Com estàs? Escolta, encara no t'havia vist. Em vaig enterar pel Montillo. Bé, bé, Lluís, estic bé. Moltes gràcies. Al remat et quedes al poble? De moment sí. Me vaig a deixar a les unes soles i estan com està el pati i hauré de tirar-los una maneta a la fàbrica. Escolta, què saps dels teus tios? Poc, per no dir-te que res. Ara vaig cap a Valderreu, a veure'ls. No cal que et diga que pots comptar amb mi. I sobretot amb mon pare. Està fent tot el que pot. Ah, sí? Home, faltaria més. Està aquí durant tots els seus contactes i fins i tot està intentant parlar amb el governador. M'alegre que tota l'ajuda és poca. Ells s'alegraran de saber que està amb ells. Mira, així el tens, don Anselmo. Hola, filla. Hola, pare. Pren. Te les havies deixat a casa. Quin cap. Bé, Lluís, m'alegre de veure't. Dona'ls un bes als teus tios de la meva part. Adéu, pare. Adéu, carinyo. Adéu. No vull tornar a veure't prop de la meva filla. Ho comprenc. I quan li convé que em doni informació com la que m'acaba de donar? Quins fills s'està moguent, don Anselmo? A qui s'està clamant? Al governador a estes hores? Però què dius, malparit? Jo ja no em puc fer arrere en això del governador. El mal ja està fet. Et veig molt tranquil, eh?
Ja t'han fet alcalde? Ara mateix. I estem a un pas de l'expropiació de la Pedrera i de les terres de Montió Joaquim. No fas a cap xanar, don Anselmo. Vés-te'n a la merda, filla puta. A la merda. Bon dia. Caram, això són hores de ministre. Ha dormit bé el senyor? Com un tronc. Abans que m'arribara el cap al coixí, ja estava jo roquer. El que és de ministre és el llit eixe que teniu allí dalt, eh? Molt que m'alegre. Escolta, com van les coses amb tota la que es va muntar ahir d'ací? Les coses, com que mot van. Si és que si conegueres l'alcalde, és un tros de pa. Jo no sé què estarà penant eixe home, ni per qui. A veure si s'aclarís tot ben prompte. I en Par? A Calama, la pobra no para. Em fa a mi que avui em passaré el dia soletes. Escolta, el bar el porteu entre les dos, no? Sí. Des de sempre? No, des de sempre no. Ara som sòcies. Com que som cunyers... Bé, érem cunyers. Com que éreu? Sí, que ella era la nòvia del meu germà, que ara està fent la mili. La mili? Sí. Serà jovenet. Jovenet dels collons. Ell és un cara, això és el que és. O sigui que ja no està amb ella. A mi en Par? No. Li va fer un bombo a una altra. La filla d'un coronel, que això no va per les vores. Així que ara està allí, a Cartagena, fent la mili amb la coronela. Vaja. I al remat vaig parlar amb ell i li vaig dir que el bar ens el quedarem en Par i jo, de sòcies. Era el mínim que podia fer per ella, no? Va, què? Des de Junes? O què? De xarreta? Fins a l'hora de dinar? Sí, sí, des de juny, que tinc més fam que un lladre. Va, què prepare? Cafè amb llet, torrades, carn amb salsa, truita, unes favetes amb llonganissa? Para. Un cafè amb llet i una torrada. La torrada la faig ben gran, no? Que si vas a tirar cap a la serra, hauràs d'omplir la panxa. Va millor, tio. No comprenc res, xiquet. És que no comprenc res. Ni jo. Vostè tinga força. No pot vindre-se'n avall. Ja veurà com per algun lloc veurem la llum. Ens han interrogat? No. No ens han interrogat. Ningú no ens ha dit ni mitja paraula. M'he presentat com l'advocat dels dos. Molt bé, gràcies, xiquet. Perquè qui millor que tu per a defendre'ns, encara que no sé de què, però defendre'ns. Anit vaig intentar de totes les maneres que em deixaren entrar a voles, però fou impossible. Bé, com ja escoltaren ahir, els acusen d'haver-se apropiat de diners públics. Quins diners públics? Qui és el fill de puta que diu això i per què ho diu? Ahir hem d'arribar, tio. I necessita que m'ajuden, que m'ho conten tot. Però si no hi ha res a contar, me cago en la llet. Jo, xiquet, he estat pegant-li moltes voltes a tot això. Tu ja saps com he estat les últimes setmanes. Jo no sé si el tio se li n'haurà anat el cap o... Què collons del cap? Això no té ningú sentit. I jo també me'n vaig del cap? No és una equivocació teua, Miquel. Obri els ulls. En esta merda ens han clavat els dos. I quina explicació li trobes a tot això? L'única possible. Una trampa. Algú ens ha posat una trampa. Redeu, Joaquim. I qui vol fotre'ns d'eixa manera? No ho sé, però jo no he fet res, ni tu tampoc. I deixa't estar de caps i d'equivocacions. Lluís, has d'ajudar-nos per ell. Has de saber qui ens ha clavat ací dins i per què. No patisca. Remouré cel i terra si és menester. El falconet és un aprofitat. I jo que em fiava d'ell...
Home, ja estan així els senyors operaris. Raquel. Com estàs? Molt bé. I vosaltres? Què veníeu marmolant del Falconet? Què l'han fet alcalde? Com que alcalde? Sí, senyora, davant de mi, un de Governació Civil. Mira l'espavilat. Segur? Però me l'he trobat abans i no m'ha dit res. I clar que no. Alguna cosa haurà d'amagar. Mira, l'agent secret. Escolta, Raquel, veig que estàs fent faena. Ei, si vosaltres esteu de festa... De festa no, que està ben repartint. No, de veres. Penses quedar-te de jefa? Fins que torni Jaume. Només fins que tot això s'aclarisca i ell puga tornar a fer-se càrrec. Molt bé. Vull que sàpies una cosa. A nosaltres ens agradaria que et quedares. I no només fins que s'aclarisquen les coses. Per la feina no heu de patir, Tomi. Aquesta fàbrica la porta qui la porta tirarà endavant. Sí, sí que patim. Patim per tu i també per la fàbrica, clar. Que així tots hem espentat de valent des del primer moment. Va, Tomi. No, deixa'm acabar. Les coses ja no seran com abans. Això ja ho sabem. Però si tu estàs així, almenys s'assemblaran un poquet més, no? Gràcies. I això, que així estem pel que mane la jefa. Bon dia. Bon dia, Ferri. He de treballar avui així o què? Ah, sí? Això va dir-me don Joaquín abans que passara el que ha passat. Fa falta, Ferri? No, que l'apretó de faena que van tindre ja va passar. Jo crec que no cal. Ens apanyem. Ja veus, Ferri. Millor te'n vas al magatzem de don Joaquim, que allí faràs més falta que així. Controla-li-ho tot, que no sabem el temps que estarà allí. Va, o què? Malfaeners? Blanca, digues. Ah, un client de Villena? Clar, clar, pásame'l. Hola. Molt bé, molt bé. Ara mateix ho busque. Com va la família? Es porta records d'Asun i de Teresa. Com estan? Ai, tio. Com estem tots? Com està tot el poble? Calma-les. Dis-les que estem bé, que ens donen bé de menjar i que això serà qüestió de 4 dies. No patisca. Els ho diré. I dius que tot el poble està amb nosaltres? Tots. I ajudant amb el que siga. Hi ha una cosa. Quina cosa? Que este matí ha vingut a l'Ajuntament un delegat de Governació. I què ha dit? Parla, collons! Ha vingut a dir-me que, mentre estiga vostè ací dins, jo sóc l'alcalde provisional de l'Alqueria Blanca. Encara no sé ni com ni per què. L'únic que sé és que és absolutament injust. I vull que sàpiga que pense renunciar. Renunciar? Ni ho digues, això. Perquè si no ho fas tu, ho farà un altre. I vés a saber qui. Però no puc, tio. Com vaig acceptar amb el que estan fent els dos? Sí que pots. I has de fer-ho. Què vols? Que em posen a un altre sense saber qui és i comenci a fer i desfer conforme li dóna la gana? Està bé, però només fins que demostren la seva innocència i es traga d'ací els dos. En aquest moment li tornaré el càrrec. Miquel, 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 què passa? Ajuda'm, Lluís. Miquel. Et trobes bé, Miquel? Sí, sí. Estem patint fam i fred. Jo encara puc aguantar, però mira el meu germà i se'n cap l'ànima als meus.
Faré el que puga, tio. Li porten una altra manta als fills de puta, estos. Mira, has de saber qui és el fill d'eixa ressaxada de gosses que ens està fent això. Jure pel més sagrat que si li passa alguna cosa al meu germà, mate, Lluís, mate. Ens han parat una trampa, creu-me. No hi ha cap altra explicació. Pobreto, tio. Això que vostè em demana i més coses. Aniré a parlar amb el jutge i li demanaré accés a totes les proves que hi ha en contra de vostès. Això és, Lluís. I a la meva filla i a Teresa, que no patisquen. I dóna-li un bes molt fort al meu net. Xica, si és que no has pegat quasi avui en tota la nit, és normal que descanses. Ja, però tu no saps com estan les pobres, eh? Que m'he vingut fotuda de deixar-me-les a soles. Bon dia. Bon dia. Bon dia, Quico. Hola, Empar. Què, has dormit a gust? De primera. Ai, Blanca, este és Quico, un fotògraf que tenim a la cambra de dalt del bar. Quico, Blanca, l'ama de la botiga i una bona amiga. Encantat. Tant de gust. Ja vos coneixeu? Sí. Què, has vingut a per pa? A per unes empanadetes i alguna cosa més per emportar-me a la serra. Vaig estar allà dalt tot el dia. Això està fet. Ai, així que la serra, eh? Sí. A fer-li fotos a les plantetes i als animalets. Ja veuràs que bones que estan acabadetes de fer. Escolta, que estava pensant jo que ja que eres fotògraf ens podries fer alguna foto a Tomaset i a mi, deixes ben boniques, sí, eh, pare? Sí, sí. Al teu home? No. Sí. Bé, com si ho fora. Sí, sí, això és de veres. Més bon xic que la mar. Clar que sí, dona. Jo li faig una foto al teu home, o al teu nòvio. Bé, o als dos. Ja m'avisaràs. Això és que et quedes uns dies per ací? Dona, depèn del profit que li traga la serra. Si tinguera un bon guia, tu no m'acompanyaries? Blanca, posa'n empanadetes també per a ella. I alguna coseta de dolç, que ahir em digueres que eres ben llèpola, eh? Mira, Quico, avui no puc. És que m'han donat el dia lliure per a descansar. I no he pegat ull en tota la nit. I a més, tal com estan les coses, com per a anar-me a la serra, no? Sí, com per a tirar-te a la muntanya. Seràs figa. Empar, tu coneixes la serra. Ahir estigueren molt a gust, no? Ahir, mira la tuella. Sí, però avui no pot ser. Un altre dia, eh? Vale, així ho tens tot. Pren, cobra. Empar, on vas a dormir? Ai, que no, que avui no. Un altre dia, si vols. Molt bé, un altre dia. Oh, Blanca, adéu. Ja es veurem. Adéu, Empar. Adéu. Tu estàs boba, però boba. La xica, que no, que a mi m'han donat el dia lliure per a descansar. Dona, que anar a fer un passeget amb un xic tan templat serà faena. I xica, que ja el veuré més tard, al bar. Això serà si es queda, perquè amb una desustància com tu... Ai, Blanca. Va, me'n vaig. Quico! Espera, espera! Maria. I tant que no ho sabia, però ni jo, ni Asun, ni ningú, pare. Home, ha sigut este mateix matí. Ja, ja. Colla el Falconet. Eixe en dos mesos es fa l'amo del poble. Ah, és normal, Jaume. A qui vols que posen mentre don Miquel no estiga? A més, no t'oblides del que eixe xicó em va fer per tu quan tot allò del senyoret. No, no m'oblidé. Precisament això és el que m'ha parat. Si no, ja li agredi quatre coses ben dites, ja. Oh, el que siga tornarà. Ha tornat ja de Valdarreu? Epa, encara no. Ja Son i Teresa estan en un all. A veure si porta bones notícies. El més fotut de tot és estar així sense poder fer res, de braços plegats. I què més podem fer, fill? Escolta, Jaume. L'inspector aquell... Aquell qui et va ajudar tant quan et detinguérem. Qui? Ripollès? Sí, eixe. Era bona persona, no?
Sí, bona persona i recte com un fil. Per què no parles amb ell? Qui sap si no es podria tirar una mà? Crec que està jubilat. O que el jubilaren arran del que va passar amb la meva detenció. Igual té fill o raó de més. Més temps tindrà si vol ajudar-nos. No sé, potser tingui raó. Porta tota la vida en la policia i podrà aconseguir-nos informació. Clar. Ara després intentaré fer-me amb ell. Molt bé. Però abans podríem anar a parlar amb don Anselmo, si t'esperes a que acabi amb tot això. Vinga, va, t'ajude. Vinga. Au. Vinga. Hola. ¿Has podido verlos? ¿Cómo están? Bien, Teresa, está muy bien. Les están dando bien de comer y no están pasando frío. ¿Se sabe ya qué ha ocurrido? Estamos todos confundidos, nadie nos dice nada. En cuanto pueda, intentaré hablar con el juez. Espero conseguir su autorización para ver qué tienen contra ellos. ¿Pero por qué les están haciendo todo esto? Porque es muy serio, Teresa. Les acusan de haber robado dinero público y de haber desviado fondos municipales a una cuenta personal. ¿Una cuenta de quién? De tu padre, Aso. Eso es mentira. A mí no me has de convencer, pero parece que tienen pruebas. Todo se resolverá. Voy a conseguir la autorización para examinar esas pruebas. Por cierto, me han nombrado alcalde provisional. Y quizás sea lo mejor. Voy a ver qué encuentro dentro del ayuntamiento y sin que nadie más meta las narices, como ha dicho el tío Miquel. Voy yo. Luis, a mí me lo puedes contar. ¿Cómo están? Bien, Teresa, de verdad. Están muy enteros y no voy a permitir que sufran. Pero seguro que no están pasando frío, que están bien atendidos. Seguro. Pero hay que ser fuertes. Ahora más que nunca. Era Andrada. El constructor amigo de mi padre. Me ha dicho que tampoco puede hacer nada. Estamos solos, Luis. Tienes que sacarlos de allí, por lo que más quieras. ¿Tens fam? Sí, sí que tinc ganeta, sí. Això ho apanyem de seguida. Ai, mira! Ho saps? M'alegre molt que hagis vingut. Esta nit he estat pensant molt en tu. Sí, home. Ni home ni dona. No deixava de pensar en quan et vas veure per aquell camí, tant a la teua. Pagaria per saber què et passava pel cap en aquest moment. Este matí he estat parlant amb Paqui, la teua cunyada. Ja no és la meua cunyada, eh? Bé, la teua sòcia. Sí. I de què heu xerrat? De moltes coses. De l'alcalde. Ai, pobre. Del bar. Del seu germà. Ai, és que Paqui també. Què? A mi m'ha paregut molt bona xicona. I molt graciosa. No, sí, graciosa és. Tant com doctora. No t'equivoques, eh? Ja no m'ha doctorejat res. No? M'ha contat com van passar les coses i en pau. Ah, sí? Te ho ha contat tot? Escolta, en part, m'agradaria saber una cosa. Ai, quina cosa? Res, dona, que és ben senzilleta. Només m'agradaria saber si tu tenies tantes ganes de veure'm com jo a tu. Au, va, fes-te un glopet. Sí. En part, després, si vols, fem una cosa. Tornem al lloc on ens coneguérem i et faré un retrato. Ai, no, ni pensar-ho. Tu no saps com visc jo a les fotos. Amb cara espardenya. Ben bonica que serà eixa espardenya. Ai. No, de veres, m'agradaria tindre eixa record per a sempre. Ai, que no. Que no. I menja, que estàs molt prim. Vols? Així tens, Rafael. Gràcies. Què? Heu pogut saber alguna cosa? Cap ni una. Per això veníem, a veure si vostè podia donar-nos alguna novetat. Cap novetat, Jaume. Hermetisme i silenci. Ningú no sap per on van els trets. A mi, mig fum de l'orella. Estic tot el sant dia enganxat al telèfon. I res.
Què saps dels contactes del teu sogre? Res de res. Vull intentar fer-me amb Ripollès, l'inspector que va dur el meu cas quan em detingueren. Jo crec que per ahir podem anar més rectes. Igual pot aconseguir alguna informació furgant dins de la policia. No sé què dir-vos, Hi ha massa silencis al voltant d'aquest assumpte. Per això, Anselmo, des de dins és l'única manera de saber alguna cosa. No sé, veure com han arribat les proves, si és que les tenen. Saber com es va obrir la investigació, qui pugui denunciar-los, no sé, qualsevol cosa. Bé, per intentar-ho no costa res. Això s'ha d'aclarir com més pront millor. Quan pense en aquests dos homes allí tancats i el que estaran passant, em faig malalt. Clar. Perdona. Sí? Ah, Blanca. Sí, sí, passa'm a la meua filla. Hola, pare. Mira, aquesta Isidora, que anem a dinar a sa casa per si te'n vens amb nosaltres. Ah, ja, molt bé, com vulguis. I què? Com va per ahir la cosa? I has pogut parlar amb don Lluís Nosal? Però seguiràs intentant-ho, no? Molt bé, pare. Un beset. Adéu. Ai, que no ve, no? No. Diu que no vol apartar-se del telèfon per si crida algú i que encara no ha pogut fer-se amb el governador. Ai, senyor. Caram, es senta molt bé, este despatx. Ui, sí. Sembles una jefa, però de les de deberes. Sí, a la força va el moro a missa. No diuen això? A veure si s'apanya tot pronte i Chaume pot tornar una altra vegada. Ai, ai, la coseta guapa de la tia. El meu conino. Vine així, vine així. Bé, xiquita, ens n'anem, que ja veig que teniu molta faena. T'esperem a dinar, eh? Sí, Dora, fins després. Adéu. Diré adéu. Adéu. A la tia. És adéu. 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 Ui, mare. Enhorabona, Lluís. Ho hauré de dir-te, don Lluís, ara que ja eres alcalde. Com va l'expropiació? Espero que ho tindràs tot a punt. Sí, sí, tot a punt. Escolta, don Ginés, he estat amb mos tios este matí a la presó. No sap vostè com estan. Home, ja imagine que no és com estar al Monte Picayo. Escolte, que no sé jo si no hem apretat massa. Ni massa ni poc. Estan a la presó, que és el que toca. I tu estàs a la taula on havies d'estar. Però a tu què et passa? Les coses van avant i ja no podem fer res. Ni volem. O és que estàs dubtant ara? No, no estic dubtant. Però si trobaren la manera d'ajudar-les un poc, no sé. Està clar que no ho saps. Mira, jo sé que tot això és molt dur i comprenc la teua situació, però pronte les coses tornaran al seu lloc. Primer, l'expropiació. Després, construïm el balneari. I quan els informes municipals arriben al ministeri... Molt de temps és això. Caguen d'ena, Lluís. Mou-te, ràpid, i acabarem abans. Vols alguna cosa més? No, no, cap. Ja l'informaré de com va la cosa. Molt bé. Adéu. Agafa-la. Molt bé, xicotiu. Vine així, vine així. Vine, a veure. Ui, s'ha embrutat la pilota. Què fem? Manem, iaio. Hola, Raquel. Mira, ja veus, així, amb el perdulari este. Està bonic, eh? Sí. I tu, com estàs? Com estic? Mira, tinc un fum de coses que fer. A veure, on em deixa la pilota? On està la pilota? Va, que el dinar ja és a taula. Ai, que ja està el dinar. Està amagat. Vine amb mi. Ui, què vols, la pilota? Vine, mira quina oloreta fa el dinar que ens ha preparat la iaia. Vine, Raquel, au. Que ganes de jugar. Vine, anem a jugar a la cuina. Tira la cuina, tira-la, forta. Ui! Estaràs content? Has fet un grapat de fotos. Sí, però la que més m'interessava no m'has deixat fer-la. No, home, clar que no. Empar. Ai, però què t'he dit jo a tu? Que no m'agrada eixir a les fotos. Ja estic desitjant revelar-la.
Què passa, Empar? Que no hauries d'haver-ho fet. Escolta, Empar. No, no, Quico. Mira, me'n vaig. Però... Empar, no volia ofendre't. Creu-me. Ale, el cagonell està dormint. Dona, ha d'estar desfet, si és que no para. I tant que no para. Quin trencabraços que està fet. El trobaré molt a faltar. Ara que ja l'he dit a Asun que no ha de passar un mes que no el veig. Estic per fer-los una habitació a ma casa. I per la fàbrica què, Raquel? Ui, per la fàbrica, ahir hi ha feina per a donar i vendre. Jo de tu m'ho pensaria. Què et pensaries, filla? Treballar allí? És un bon negoci, a més a Jaume li vindrà bé la teua ajuda. Ei, deixa't estar. Per això ja estàs tu. Jo com el iaio, a mi no em trauen de la terra. Ja faig més el que puc portar a la cooperativa. Si estàs pensant en escurar, ja estàs deixant-ho tot ahir. Ale. Ja t'ho deixo ahir, Manaora. Me'n vaig a veure si tracas un poquet que li pegue l'aire. Sí, fes-ho, que li anirà bé a la xicola. Au, família. Au, xiqueta. Adéu. Adéu. Mà, que és forta, esta xicona. Pareix una pedreguera. Sí, Blanca, el mateix número d'ADS. Sí, una altra volta, per favor. Sí, dígame. Hola, inspector. Soy Jaume. ¿Cómo está? Hombre, mi amigo Pedreguer. ¿Cómo va eso, Jaime? Me gustaría decirle que bien, pero no puedo hacerlo, inspector. ¿Te están jodiendo otra vez? A mí no, a mi suegro. ¿Cómo que a tu suegro? Y a don Miquel, el alcalde. ¿Se acuerda de él, no? Pues claro que me acuerdo. Un hombre muy generoso. ¿Qué pasa, Jaime? Pues que necesito su ayuda, y de manera urgente. Esos dos hombres están en la cárcel, y nadie sabe darnos una razón ni del por qué ni de qué está pasando. Hombre, tú ya sabes que estoy jubilado. Bueno, que me retiraron. ¿Eso quiere decir que no podrá ayudarnos? Bueno, tú primero cuéntame. ¿Qué amigos y...? De los buenos, aún me quedan. Además, ya sabes aquello de que el que tuvo, retuvo. Venga, cuéntame. Y tan zanjado. Mira, si está zanjado, que no quiero escuchar ese nombre nunca más. Prométeme, por favor, que es la última vez que hablamos de Roberto. Te lo prometo. Aunque me torture, no te vuelvo a hablar de él. ¿Cómo estáis en casa? Llevándolo. Mi tía quiere que vea que está firme, pero yo sé cómo está por dentro. Al menos Luis nos ha dicho que están bien. Mi padre sigue intentándolo. Espero que hoy pueda hablar con don Luis Nozal. Mira, me ha dicho que si no se hace con él por teléfono, se va a Alicante. Hablar con él en persona. Dale las gracias. Le agradezco mucho todo lo que está haciendo por nosotros. Y no es solo por vosotros, es por su amigo. Mi padre está convencido de que tu tío no puede tener nada que ver con esto y yo estoy tan segura como él. ¿Solo creéis en la inocencia de mi tío? No, mujer. Ya sé que nadie se fía de mi padre. Pero en esta ocasión me dejaría cortar la mano por él. Pero, mujer, claro que pensamos que tu padre es inocente. No me malinterpretes, por favor. Está bien. No te preocupes. Ara veurem què diu el xic, que ja deu estar al caure. I deixa de bambar, collons, que desgastaràs les soles de les sabates. Bona vespre. Bona vespre. Està més recuperat, tio. Sí, ja estic bé, no patisques. Has sabut alguna cosa? Sí, i no pinta bé. Què passa? Que la principal prova que tenen és un compte bancari que està a nom de vostès dos. Com? Un compte al que s'han desviat directament diners de l'Ajuntament. Un compte que tenen vostès al Montepío. Al Montepío? No serà on liquidaren l'herència familiar? Però en aquest compte tenim 4 gallets. No, no hi ha 4 gallets. Pel que es veu, hi ha un bon grapat de diners. Estàs segur? Jo fa anys que no miro aquest compte. Jo sí que el miro, sí. Ret Déu. Què passa, Miquel? Que cada vegada estic convençut que tot això és per culpa meua, per no tindre el cap com és menester. Torna-li la trompa al xic. No,
ni trompa ni res. No vull mirar cap a un altre lloc. Qui et diu a tu que jo, sense voler, no m'he enganyat i he ingressat ahir els diners i no en els comptes del consistori? Sí, home. I de la nit al matí t'has tornat carabassa o lladre, no? I jo què sé. Però jo no estic patint per mi, no? Eixe compte està a nom dels dos, del teu i del meu, Joaquim. I què podem fer ara? Home, això de l'oblit, de l'error que diu el tio, ja estic jo des d'ara mateix que el jutge no ha d'acceptar. Redeu. Sí, ja ho sabia jo. Ja sabia jo que l'he clavada. És tot culpa meva, Joaquim, perdona'm. Perdona'm, perquè més vulgues. Va, Miquel, no sigues ploramiques ara. I a més, que no m'ho crec. Ens han fotut i ben fotuts. T'ho dic jo ara, que algú ens ha fotut. Anem a defensar-nos amb les millors armes que tinguem. Parla. Com ja es dic, això de l'oblit, siga o siga, no podem esgrimir com a defensa. L'únic fet constatable és que hi ha una desviació de diners públics. I si és d'eixa manera, tu diràs què fem. Jo només veig una manera d'eixir. És dur, però no en veig una altra. L'autoinculpació, tio. Què? I una merda! Ni ton tio ni jo hem fet res. I d'ara damunt, si em declarara culpable, no podria tornar a mirar a ningú a la cara. I sobretot a la meva filla. Penseu, tio. És l'única manera d'aconseguir la llibertat sota fiança. No, ni llibertat sota fiança, ni llibertat sota un carro. No ho farem. Avancen, muy, casi dins com un gos. La pena seria menor, no comportaria presó. I amb una sanció econòmica tot resolt. Resolt? Bo, i la inhabilitació de qualsevol càrrec públic. I la vergonya, i la deshonra, que encara és pitjor. Tio, escolten. La cosa està agra i si continuen declarant... No vaig a declarar-me culpable, Lluís. Això mai en la vida. Joaquim, atén el xic, home. No, Miquel, ni tu ni jo. Aguantarem el que calga, però no. Tio, que les proves estan ahí. Hi ha documents que porten les seues signatures i fins i tot els seus segells. Però com és possible? Caguen tot! No és possible, és segur. La cosa té molt mala pinta. Han de pensar-s'ho. Vinga, tio. Amague-la sota el llit. Demà intentaré portar-li en un altre a vostè. Va, pare, no et preocupes. Que si el governador està fora del país, tu no pots fer una altra cosa. No puc llevar del cap a aixòs dos homes. Ja ho sé. I per què no vas a veure'ls? A tu resultarà fàcil, no et ficaran cap problema. Tu saps el bé que li farà a don Miquel poder donar-te una abraçada. Que els dos vegin que estàs al seu costat. No sé, filla, no sé. Clar que ho saps, pare. I quan estigues davant, els dius que parlaràs amb don Lluís Nosal, que parlaràs amb el Xutxe, els dius qualsevol cosa. Però els ajudes, pare, com tu saps. Menja un poc. Muchas gracias por venir, señor inspector. De nada, hombre. Siéntese, por favor. ¿Cómo tienes a la mujer? Porque te casaste con la viuda, ¿no? Asunción. Así es. Pues padeciendo mucho con todo esto. Ya, ya me lo imagino. Bueno, Jaime, vamos al grano. Te he llamado a primera hora porque ya voy sabiendo algo de todo esto. Aunque nada concluyente, pero algo es algo. ¿Qué ha averiguado? Que se está hablando mucho de este asunto en las altas esferas. Aunque... en concreto, no se sabe mucho, o nadie quiere soltar prenda. ¿Con quién ha hablado? Vengo de la comisaría de Valderreu. Palacios, el inspector que lleva el caso, es buen amigo. ¿Y qué le ha dicho? Que la denuncia fue un chivatazo que le dieron directamente al gobernador civil de Alicante. Bueno, un chivatazo con pruebas materiales. ¿Qué tipo de pruebas?
Por lo visto, no dejan lugar a dudas. Es un asunto claro. Bueno, tan claro como extraño. Palacios me ha dicho que no se explica cómo han podido ser tan tontos estos Falcó. Solo les faltó anunciar con un altavoz lo que estaban haciendo. Es que no han sido ellos, inspector. Todos estamos seguros. Bueno, eso será un siguiente paso. Has de saber que las detenciones las ordenó personalmente don Luis Nozal. ¿Y quién fue el del chivatazo? Aún no lo sé. Palacios me ha dicho que vuelva. Está intentando averiguármelo. Y eso es todo lo que sé. Me gustaría decirte algo más, pero es lo que hay. De momento. No sabe cuánto se lo agradezco, inspector. Nada. No tienes que agradecerme nada. Te confieso que echaba de menos esto de meter las narices en algún asunto. Cuando sepa alguna cosa más... Descuida. Este viejecito jubilado hará todo lo posible por ayudarte. Y ahora me marcho. Voy a ver si almuerzo con Palacios. Pero alegra esa cara, hombre. Tú sabes mejor que nadie que la inocencia acaba saliendo a flote. Hasta luego. Tengo unas ganas de por en par para preguntarle cómo Yana también fotografice. És un xic més templat. Ah, sí, Quico. I molt simpàtic. El vaig conèixer en el bar. Bon dia, Blanca. Bon dia. I companyia. A la companyia li diuen Tommy. No te'n recordes? Clar que me'n recorde, home. Com estàs? Molt bé. Així que tu eres... Què eres? L'home o el nòvio d'esta dona tan bonica? Home, espere que tot alhora, no? Jo crec que la foto eixa que he de fer-vos quedarà de categoria. Bon material per a fer-la sí que tinc. Blanca, posa'm unes empanadetes d'eixes d'ahir. Sí que està ben bona, sí. Ah, sí, tens les empanadetes. Bon dia. Bon dia. Bon dia, Empar. Ja has descansat? Sí, sí, ja he descansat. Com estàs, Empar? Bé, molt bé. Au, me'n vaig a la serra per faena, eh? Tommy, Blanca, quan digueu foto feta. Molt bé. Molt bé. Adéu, Empar, ja es veurem. Adéu. Adéu, Quico. Adéu. Vale, Tomàs, entra a la rebotiga i mira a veure com estic de cebes. De cebes? O de carxofes, entra a la rebotiga. Ah, sí, molt bé. I mira també com vas de batxoquetes, no? Què, de què? Ui, de què va ser? Com anar la cosa a ir per la serra? Ah, molt bé. Passejarem, dinarem, farem fotos... Ja. I de forment? Ai, Blanca, no sigues animal. Ai, no sigues moixa, tu. Va, et va dir alguna cosa? Et va agarrar floretes? Et va donar un bes? Sí. Sí, què? Quina de les tres coses? Em va donar un bes. Ai, Blanca, però jo no sé si és una propietat, com tots. A veure, a tu et va agradar? El ves? No, la garrofera. Clar que el ves. Ai, et va agradar! Va, jo crec que ja està bé de tristors i de romansos. Que tots els homes no són iguals. Que sé de què parle. Escolta, Blanca, que de cebes estàs bé. Mira més coses o ja n'hi ha prou. Ara va, tira que passi, ja està bé. Carinyo. Adéus. Com tots no són iguals. Ferri. Bon dia, don Lluís. Vinc a felicitar-lo. Felicitar-me. Crec que han encertat fent-lo alcalde. I em sembla que vostè sabrà portar les coses millor que es portaven. De moment, només seré alcalde fins que isca Montío de la presó. Ja, fins que isca. Però de moment et felicite. T'ho agraïsc. Eres el primer del poble que s'ha dignat a fer-ho. És que, per si no ho sap, el poble està ple d'imbècils, inútils i figurons. No vas a preguntar-me per mon tio Joaquim? Com està? Fotut. Vols que li diga alguna cosa de la teua part? Ai, no, no, no cal. A ell li tindré igual que jo li diga o li deixe de dir. Per què dius això? Vostè ho sap de sobra. Ha vist moltes voltes com em tracta i com em valora.
I jo sempre he estat per a totes les merdes. Què volies, a més de felicitar-me? Puc fer alguna cosa per tu? Pot ser. Igual que jo també podria fer alguna cosa per vostè. Explica-t'ho-me. Que no sé ben bé com està la cosa, però igual a son tio li queda prou per a que torni a pegar-li l'aire, no? Això no ho sap ningú. No ho sap ningú, però igual li queda. I jo necessite menjar tots els dies. Això que té a veure amb mi? Home, sembla que la gent del poble no confia massa en vostè. I la fidelitat, quan algú està dalt, no té preu. M'entén? I tant, Ferri. Eres clar con l'aigua. Molt bé. Era tot el que volia dir-li. Kiko. Vaja. Això sí que és una sorpresa. T'has perdut? No. Venia a buscar-te. Això m'alegra encara més. Escolta, Kiko. Jo... Tu? Que volia disculpar-me. Ui, que avorrit, això de les disculpes. Vols una empanadeta? No tenim tantes com ahir. Però, clar, no sabia que vindries. No vull una empanadeta, no. I què vols? Passejar? Sí, passejar. I dir-te que... El que passa és que no és una disculpa, però jo em sento, ho vaig passar molt malament. I m'he tornat un poc desconfiada. Això no vol dir que jo pense que tu eres una profe... Havia de dir... Don Miquel, me caguen tot. Ai, com li agraïs que estigui a vostè així, que hagi vingut a veure'ns. Com es troba? Necessita alguna cosa? Ai, el que jo necessite no m'ho pot donar vostè. Ni vostè ni ningú. Perquè vostè, per molt notari que siga, no podrà fer que jo puga dormir, veritat? Home, sí, com a notari... Començar a llegir-li clàusules hipotecàries o contractes mercantils, possiblement sí que ho aconseguiríem. Així el temps no passa, sap? Sentes, don Miquel. Sentes. Sembla que porti així tota la vida. I no ens han dit res. Encara no ens han pres ni declaració. Però ja sap que tenen en contra de vostès, no? Sí, ens ho ha dit el meu nebot. Ja veu, don Anselmo. Sembla que sóc un lladre. Ara, sembla que sóc un lladre. No diga això, don Miquel. Ai, i què vol que li diga? Lluís troba molt difícil que es puga demostrar que som innocents. Però això no ha de pensar-ho. Si vostè va d'ara, què li queda? Ai, ja he badat. Ja fa molt de temps que vaig badar. Des que vaig començar a oblidar-me de les coses i a fer animalades. Ah, em dóna compte ara que vaig ser un inconscient continuant com a alcalde. I el seu germà com està? Ara passaré a veure'l. Per ell estic patint, perquè ell està així per culpa meva. El meu nebot diu que el camí més recte és declarar-nos culpables.
I sap, ho he pensat. I vaig a declarar-me culpable jo. Joaquim no. Perquè ell no té la culpa de res. I vostè tampoc, don Miquel, vostè tampoc. Vostè tampoc. Jo li agraeix moltíssim la confiança, però això a qui li ho diem? Qui se ho pot creure? Em vaig a declarar culpable jo i me n'aniré del poble. I no podria suportar que em miraren o que m'assenyalaren amb el dit. Jo... Igual té, puc quedar així, gelar-me de fred i qualsevol dia amaneixer com un pardalet. A mi no m'espera ningú, però el meu germà... El meu germà té la seva filla, el net... Teresa, el necessites. Vinga, don Miquel. Jaume, ¿qué pasa? Le he preguntado al inspector y no ha querido decirme nada. No pasa nada, Teresa. Tranquilícese. ¿Se puede saber qué están haciendo ustedes con mi cuñado? Se lo llevaron como a un perro, sin dar explicaciones. Y a estas horas todavía no sabemos nada. Cálmese, señora. Teresa, al inspector lo he llamado yo. Ha venido para ayudarnos. Perdóneme, por favor. ¿No puede usted hacerse una idea de cómo estamos? Pues claro que me hago una idea. Disculpada, señora. ¿Le apetece un café o un refresco? No, no. Nada, déjelo, señora. Y muchas gracias. Siéntese, por favor. He podido hablar con el inspector Palacios mientras almorzábamos. Y la cosa cada vez está más fea. Ha terminado de contarme todos los detalles. Vamos a ver, Jaime. ¿De verdad estás tan convencido de la inocencia de esos hombres? Muy convencido, inspector. Tanto como lo estaba de la mía cuando solo usted confió en mí. Bien. Pues entonces vamos a ver lo que tenemos. Desde el principio. ¿Sí? Sí, Blanca, digues. Don Lluís no sal, dius? Clar, pásamel. ¿Anselmo? No, don Lluís, sóc jo, Raquel. Com està? Molt bé, Raquel, quina alegria sentir-te. Ja em va dir ton pare que estàs molt bé, que... Et casares i tot això? Sí, molt bé. I la seva filla Cuca, com està? De primera, a puntet de casar-se també. Vos feu major, Raquel. Se li agrada molt quan li diga que he parlat amb tu. Escolta, ton pare no està? No, ara no està, però, mire, estava esperant en candeleta que vostè el cridara. Porta un parell de dies intentant fer-se amb vostè. Quan ha tornat del viatge? Quin viatge? Si no m'ha mogut del despatx. Anem de faena com per a pensar en viatges. I dius que m'ha estat cridant? Sí. Jo miraré a veure, però no tinc constància de res. I vol que li diga alguna cosa? No tardarà en arribar. No patisques. Ja el tornaré a cridar. No, home, don Lluís. Digue'm el que necessita, que ja li ho dic jo després a mon pare. Molt bé. Dis-li que l'agraeix molt l'ajuda que ens va donar. Per a detindre els germans eixos, els Falcó. Mals pardals estaven fets. I dis-li que sense els documents que em va portar com a prova... No hauria sigut possible culpar-los de res. Raquel? Estàs ahí, xiqueta? Sí, digue'm, don Lluís. I per últim, que la recomanació de Lluís Lara ha sigut molt encertada. Un xic brillant i competent, tinc entès. Bé, Raquel, i ara sí he de penjar, que m'esperen assumptes urgents. Molt bé, don Lluís. Un bes a Cuca. Au, i a veure si es veiem prompte. Adéu. Blanca,
Hola, mira, fes-me un favor, bonica. És que resulta que mon pare m'ha demanat la llista dels números als que ha estat cridant estos dies i és que sembla que l'ha perduda. No sé si la tens per ahí. Ja. No t'ha demanat cap conferència en estos dies. Bé, bé, no, no patisques. No sé on té el cap este home. Molt bé, Blanca. Gràcies. Adéu. Y esto es todo lo que hay, Jaime. No me lo explico. Claro. Es que tiene muy mala explicación. Ya te digo que están las firmas de tu suegro y de su hermano. Y por si faltaba algo, en alguno de los documentos figura hasta el sello de don Joaquín Falco. Jaime, lo tienen muy negro. ¿Has sabido por fin quién los denunció? Sí, también lo tengo por aquí anotado. Se trata de un notario de Valencia, un hombre muy influyente, amigo personal del gobernador civil. El peso de ese hombre es uno de los principales problemas que tienen los inculpados. ¿Un notario de Valencia? Sí. Don Anselmo Cuñat. ¿Lo conoces? Sí, lo conozco. Es el suegro de mi hermano. Lo lamento, de verdad. No, no. Muchas gracias, inspector. Si no llega a ser por usted, a ver los palos de ciego que estaríamos dando. Au, ves a carregar la herbicida i que et donen factura, que no m'agradaria fer dos viatges. Vinga, adéu. Ei. Què passa, fill? Males notícies? Sí, pare, sí. Em caguen d'anar 40 voltes. Va, digues, què passa? Que no m'acaba de creure el que m'ha contat Ripollès ara mateix. Ja sabem qui va trair a don Miquel i al meu sogre. Qui? Don Anselmo, pare. Don Anselmo? Però per què, home? Això no té sentit. I tant que té sentit. Ripollès té informació de primera mà. Li ho ha dit l'inspector que porta el cas. He vingut directe a dir-te-ho. A son interessa encara no sabem res. Has fet bé, Jaume. A partir d'ara, demanarà molta cautela. Tot això fa molta pudor. No sé què collos és, però alguna cosa està passant que se s'escapa. No creus que don Anselmo hagi actuat a sol, és veritat? No, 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 estic segur que no. A mi no li interessa el poble ni l'alcaldia, no. Però hi ha algú que sí està interessat de veres. I eixe que no sé qui és. Eixe fill de puta és el que està movent els fils de tot això. Raquel, filla, estàs en casa? Ah, hola. Què passa, filla? I què passa? Sí, què passa? Que ja no sé qui eres, pare. Què? He parlat amb don Lluís Nosal. No, no. Tranquil·la, filla, que tot té una explicació. Té explicació? Quina explicació? Sí, filla, té una explicació. Té explicació? Trair a un amic? Té explicació mentir-me com m'has mentit? Com m'has mentit tota la vida? Per favor, filla, escolta'm. Vinc de vore, don Miquel. I les puc mirar a la cara? Has tingut la poca vergonya de mirar-lo a la cara? Filla, per favor, Raquel, escolta'm. No, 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 no em toques. És que no vull que em toques, pare. És que no sé com he pogut tornar a creure en tu una altra vegada. No, filla! Esta vegada vas a callar i escoltar a ton pare. Si m'he comportat com un fill de puta, ha sigut per tu. Per mi? Sí, filla, per tu. Perquè tu eres el que més vull en esta vida. El millor que m'ha passat. El més net, el més pur que he tingut mai. I vull que sàpigues una cosa. No m'importaria morir per tu ara mateix.
Raquel. M'han fet xantatge. M'han amenaçat. M'han obligat a mentir. A mentir-li al meu amic, el governador, i a portar a la presó dos homes innocents. Però això ja s'ha acabat. Vaig a solucionar-ho tot. Vaig a fer-ho perquè jo, filla, jo així no vull viure. Vaig a fer-ho encara que després em podrisca en qualsevol calabós. Però, pare, qui t'ha pressionat? Qui? Qui pot tindre res en contra teua? Un parell de fills de puta. I a un d'ells tu el coneixes. Qui és? Seu, Raquel. Seu. Per favor. Seu i... T'ho explicaré des del principi. I ese principi eres tu. Si em mires així, eres tu. Raquel, m'has d'ajudar. Només espero que ho comprengues tot i que sigues capaç de perdonar-me. He vist uns homes a la pedrera. Amb maquinetes deixes de mesurar. Qui els està mesurant la terra? Mi padre ha ido a ver a tu padre y a tu tío. Y va a contárselo todo. Vaig anar a parlar amb el governador civil per denunciar-los a vostès dos. No hi ha raons que justifiquen tot això. Sí, la meua filla, Joaquim. Què fan aquests homes a la meua terra? Com? Venim de la pedrera. Estan mesurant les terres. Què està passant d'ací? Estan fent un informe sobre el sòl rural. Res important. M'he quedat sense paraules davant d'Espedreguer. Espai, que ja estem acabant. No tenis que este punt ara. Si confessa, vostè acabarà així. No puc fer una altra cosa. Don Anselmo està disposat a assumir la seva culpa. Tranquil, que no hi haurà més sorpreses. Tu deus ser Raquel. No et veia des que eres una xiqueta. Me caguen la mare que l'ha parit. Clar, jo estic així al carrer de tot. Sí, sí, jo li ho apanyo. Hauríem d'haver parlat amb Jaume o amb Raquel. I ara què fem? Vas a obligar-me a parlar amb la teua filla, a contar-li el nostre secret. Ja no hi ha cap secret. De veres? Li ho has dit tot? Eres un fill de puta, en sents?